Hola, som Girona. Ens coneixes per la nostra versió en paper, però avui comencem una altra història. Un espai on volem fer el que a vegades no es pot fer sobre el paper. Parlar clar. Amb respecte sí, però també amb ganes de sacsejar una mica i de preguntar allò que fa una mica de nosa. Aquí no venim a repetir titulars, venim a preguntar per què les coses són com són i què passaria si deixessin de ser-ho. Per això, a tots els convidats els hi farem la mateixa pregunta en aquest programa número 0 i els hi demanarem una mica de complicitat. Si aquest nou podcast de Girona vol remoure una mica les aigües, què t'agradaria que remoguessin primer? Aquest és el nostre punt de partida, sense filtres, amb respecte i amb molta curiositat. Som Girona i això tot just comença. Bona tarda, tornem amb aquesta transmissió del programa número 0 del podcast de Girona. Estem aquí amb Martí Gironell, periodista i presentador del Telenotícies de TV3 i autor de diferents bestsellers. Què tal? Molt bona tarda, gràcies per convidar-me. Fa il·lusió ser aquí. Clar que sí, feliç Sant Narcís. Igualment. Com us prova aquesta experiència aquí a la Fira? Bé? Bé, molt bé, molt bé. De moment, vull dir, avui estrenem i de moment molt bé. És que per molts anys. Primer de tot, de tu o de vostè? De tu, sempre de tu. Sí? Vale, perfecte. Sí, perquè trobo que és un tractament molt més proper, agafes de seguida franquesa, però està bé preguntar-ho, perquè hi ha persones que... Cadascú, de moment encara ningú m'ha dit de vostè, però vés a saber, vull dir... Ja t'hi trobaràs, o de vos. Va, periodista o escriptor? Amb què et quedes? Jo des de ja fa una colla d'anys em sento molt còmode amb l'etiqueta d'escriptor, perquè ja fa molts anys que m'hi dedico ara a escriure i a publicar i a vetllar pels llibres i a dedicar-me plenament a sentir-te escriptor i a entendre que forma part de la teva vida el fet d'escriure, no? Jo sí que vaig arrencar la meva carrera com a periodista i vaig simultanejar les dues feines i llavors a vegades em costava, no? I sempre era allò, periodista i escriptor, i posant sempre el periodista abans que l'escriptor, perquè una cosa va venir abans que l'altra, no? Però ara, havent deixat també la feina de periodista, diguéssim, de redacció, perquè ens entenguem, i centrant les hores d'activitat només en escriure i en la promoció dels teus llibres i d'altres llibres, d'altra gent, sí que no em fa cap por dir soc escriptor, perquè me'n sento. I recordes amb carinyo, però aquells anys més de títol de periodista, no? Sí, perquè, a veure, de fet, jo crec que no deixaré mai de ser-ne ni de fer-ne, perquè per mi el periodista i l'escriptor comparteixen una qualitat, no sé si estaràs d'acord o no, que és la curiositat. És a dir, els periodistes necessiten ser curiosos per saber el perquè de les coses, què passa, què hi ha darrere, no només de les càmeres, sinó de totes les coses, i per poder-ho explicar. Una mica és el que passa amb la qüestió literària. A mi em genera molta curiositat certes coses de la història, jo solo fer novel·la històrica, me n'enamoro d'aquestes històries de la història, o dels personatges o dels moments, els documento i llavors en vesteixo una ficció, en creo un llibre, no? En aquella època que jo treballava més de periodista, em continuava encuriosint per les coses i per poder-les explicar i traslladar a aquell que estigués a l'altra banda del meu micròfon o de la meva càmera, no? I per tant, és una cosa que m'ha servit per després potser ser més bon escriptor, no? O almenys aquelles eines de periodista m'han servit per fer una trajectòria cap a escriure una mica més planera, no? Sí. Recordes una etapa amb especial carinyo de periodista, un dels moments que... Sí, a veure, jo el que em farà, jo crec sempre molta il·lusió és el moment en què em poso davant d'un micro amb una esponja de color groc que deia Catalunya Ràdio, que per mi va ser un moment molt especial, no? Igual com em vaig posar per primera vegada davant d'una càmera a TV3, que també era un altre somni, una altra part del repte, no? Són moments d'aquests que sempre has somiat, que has treballat perquè aquests somnis es facin realitat i quan es fan realitat no t'ho creus fins al cap d'una colla de dies que estàs treballant i llavors, clar, hi ha moments quan tens el teu propi programa, perquè clar, quan em vaig estrenar a Catalunya Ràdio era de col·laborador en un programa que feia algú altre, però quan pots fer el teu i pots decidir tu els continguts, que tens un equip que depèn de tu, ostres, fa molta il·lusió. N'hi ha molts de moments, perquè clar, són molts anys, tant a la ràdio com a la televisió, i he tingut la sort de poder anar vivint diverses etapes
i podent explicar diverses coses que s'havien d'explicar, és a dir, fets noticiables que són xulos, o entrevistar gent que dius, hosti, no és com ara que tenim fotografies de tot perquè portem el mòbil i fem, però m'hauria agradat poder tenir un record d'aquell moment, perquè només em queda el record d'haver-ho viscut, no? Però n'hi ha molts, evidentment, molt i de molt xulos. I et quedes amb ràdio o amb tele? Soc més de ràdio. Sí, no? Sí, i la prova és que encara ara, sempre que puc, en faig, i quan m'ho demanen... De fet, ara fa poc em van demanar de fer un programa a Ràdio Capital i no vaig poder perquè per mi la ràdio és compromís. Jo, si les coses les hem de fer gravades, no és el mateix, no té la mateixa frescor, no té la mateixa energia, no hi ha la mateixa vibració, no? Però tot i això, sempre que puc, col·laboro en programes de ràdio, sempre que hi ha alguna cosa, la ràdio primer. La televisió és diferent, però sí que, a veure, és que són mitjans diferents i cadascú té la seva cosa, però si em fan triar, jo em quedo amb la ràdio. Deixant una mica enrere la teva etapa de periodista i entrant en el que ara et consideres... Ens quedem amb escriptor, no hem quedat? Sí. De moment? De moment sí, vaja, i per molts anys, vaja. Llavors, ets autor de best-sellers com El pont dels jueus, però parlem de la muntanya dels tresors. Què té Montserrat que atrapa tants misteris, creus? Bé, jo crec que Montserrat és una muntanya que, poc o molt, tots els catalans la coneixen, o perquè hi han estat, o perquè els n'hi han parlat, o perquè els seus pares, els seus avis, els seus oncles, qui sigui, s'hi han casat o hi tenen alguna relació o altra. I és una muntanya que atresora, valgui el joc de paraules, molts tresors, que té moltes joies, que té... És molt simbòlica per diversos motius, a nivell nacional, cultural, però també, podria dir, a nivell fins i tot natural, o sigui, té un entorn privilegiat. Llavors, com que és un indret molt especial, fa que te'l puguis mirar des de moltes bandes i quan el pots abordar literàriament encara és molt més ric, és un escenari on hi poden passar moltes coses, que de fet n'hi van passar moltes, i fa que ho puguis compartir amb molta gent des de diversos angles, de diversos punts de vista, i que convidis els lectors a voler, tibant de la seva curiositat, fer-los pujar a Montserrat per saber què atresora realment aquesta muntanya, que, com et dic, n'hi ha molts de tresors per descobrir, no? I quan els pots una mica posar-los tots plegats a dins d'un llibre, fa que la gent, perquè ho he rebut, et doni les gràcies, perquè hi ha fins i tot tresors que has descobert que la gent no coneixia i quan sempre pots fer descobrir coses noves, pots aportar coses noves, doncs penses, bueno, no ha sigut en va aquest esforç, no? Perquè la gent t'ho agraeix i t'ho reconeix. I en Montserrat, que és això que deia, un lloc tan simbòlic, de fet per això és un símbol, trobo, perquè està per sobre d'ideologies i d'altres històries, no? I això fa que hi hagi com una connexió especial amb molta gent. Quan et pot portar a escriure un llibre des de que tens la idea, documentar-te i finalment escriure'l? Normalment, ara que ja n'he fet un ofici d'això, que és com el de periodista, que tens una sèrie de sistemes per treballar, al voltant d'un parell d'anys, 2 anys i mig. Però sí que és veritat que soc d'una manera que, com que ets molt curiós, fa que t'encurioseixis per aquelles coses i ja comences a buscar, comences a fer recerca i ho vas posant en un calaix. Mentrestant estàs treballant una altra cosa. I llavors vol dir que quan acabes aquella cosa que tens en primer terme, quan t'has de posar en aquella altra mai parteixes de zero, perquè ja tens tota una feina que has anat fent de mica en mica, no? Però sí que al voltant de 2 anys i mig és el temps que hi inverteixes a l'hora de... la penses la història o et ve al cap i l'acabes publicant i compartint amb els lectors. Ja que estem a les Fires de Girona, si haguessis d'escriure un relat ambientat en una nit de barraques de Girona, on es trobaria el personatge i on es trobaria a les 3 de la matinada? Una nit de barraques? Sí. Es podria trobar darrere l'escenari, per exemple, parlant amb el cantant o la cantant, depèn de si el protagonista és un noi o una noia, no ho sé, i anant-se'n plegats a descobrir la Girona pel barri vell. Mira, veus? Per exemple. No ho sé, dona per molt. Jo trobo que Girona és un escenari a qualsevol banda, els globus que peten, que pot ser perfectament això, un indret on col·locar-hi una història, un relat, una novel·la, una pel·lícula, un curt, el que sigui. Tenim una ciutat molt... no només per Joc de Trons, sinó molt apta per moltes altres històries. Ja que són barraques, tu de jove eres molt de farra o no? No gaire. No?
a veure, sí i no. Com que vaig començar a treballar a la ràdio de molt jovenet, amb 14 anys, clar, quan teníem edat de sortir de barraques i altres festes majors, o els caps de setmana que sortíem, anàvem allà on fos, de bars, de discoteques, clar, i jo sovint perdia la veu, i l'endemà al matí tenia ràdio. I llavors, clar, diguéssim, no és que m'hagués de reservar, però evidentment era la teva eina de treball, no te la podies cascar. Llavors sí que sortia, però poc, diguéssim, no era allò de... Amb una mica tímid, no? No tancava local, ja, diguéssim, no? O sigui, jo podia acompanyar els meus amics, era potser qui portava el cotxe perquè no acabava bevent tant ni allò anant més descordat, però sí que sortia, però... O sigui, allò, amb mesura, perquè l'endemà normalment havia de treballar. I et faré una pregunta final que hem fet a tots els nostres convidats. Ja, com bé saps, és el programa 0, diem, del Girona, inaugurem podcast, i la idea del podcast és remoure una mica les aigües, diem, tocar temes, no sé, despertar una mica això. Llavors, què t'agradaria que remoguéssim primer? Quin tema, pensant en la revista Girona, t'agradaria que toquéssim? Oberta, molt oberta la pregunta, sí. però... No ho sé, potser relacionat amb les dones i relacionat amb la vostra revista, potser trobo que, no sé, estaria bé parlar o intentar entrar més en les qüestions que afecten a les dones en tots els nivells, no? O sigui, laboral, social, cultural, sanitari, perquè crec que, ja ho sé que d'un temps cap aquí se'n parla molt, però crec que encara fa falta parlar-ne molt més obertament de moltes coses, no? I anar-les tocant de mica en mica amb els especialistes en qüestió que et poden ajudar a resoldre molts d'aquests dubtes i de posar molt el foco en determinades àrees de dones, o sobre les dones, o de qüestions al voltant de les dones que han passat molt per alt o molt desapercebudes, no? I trobo que Girona és el lloc per fer-ho, i un podcast o un canal com aquest l'indret per posar-ho sobre la taula i discutir-ho, no? O per portar aquestes persones expertes en la matèria i poder-ho tractar. Doncs moltes gràcies, Martí. Gràcies a vosaltres. Feliç Sant Narcís. Igualment. I bones barraques. Gràcies. I que vagi molt bé. Igualment, salut. Bé? Tenim una pregunta. Vinga. Carai. Perfecte. Molt bé. A veure... Vale. Crec que en Martí Gironell va col·laborar amb una revista francesa femenina que es deia Marie Claire. Sí. Com veu la importància del treball de difusió de Girona? És una... Ens coneixíem molt amb la Joana Bonet, que era la directora de Marie Claire a Espanya i Barcelona, i llavors arran d'un viatge que vaig fer a la Índia, en què vaig conèixer moltes dones que estaven al capdavant d'una ONG que cuidava les dones que eren prostitutes i les treien del carrer amb les seves criatures per donar-los no només un sostre, sinó alimentació, educació i tot plegat. Vaig fer un reportatge a partir del testimoni de 3 dones que vaig conèixer, i llavors li vaig explicar a la Joana Bonet i m'ho va publicar a Marie Claire, i llavors va ser la primera, diguéssim, incursió que vaig fer en una revista obertament de públic femení, diguéssim, que Marie Claire vol i pretén arribar a tot arreu, no? Per tant, trobo que revistes com Girona, que sí, que tinguin la capçalera amb aquest nom tan inequívoc, no? Però que també s'obri a tots els altres sexes, no? Perquè no només hi ha el masculí i el femení, sinó que hi ha tota una gran varietat, doncs trobo que està molt bé, i per tant jo a disposar, si voleu que col·labori amb la revista, només faltaria buscant temes, perquè és això que et deia, t'encruixeixes per moltes coses i trobo, no sé, que hi ha temes que s'han de gratar, s'han de buscar, s'ha de fer recerca, a mi això m'agrada molt, i després en treus grans històries, sovint protagonitzades per dones que han quedat molt oblidades, no? I trobo que, en aquest sentit, una revista com Girona pot fer ressò, fer aquesta feina i posar-ho en valor. Moltes gràcies, Martí. Alguna pregunta més? Ja està, no? No hi ha cap més pregunta. Doncs ja està, moltes gràcies, Martí, molt interessant. Gràcies a tu.